Els cànons de bellesa són el conjunt de característiques dels cossos, incloent-hi els rostres, que socialment es relacionen amb la bellesa. Defineixen, doncs, allò que és bonic i desitjable i allò que no ho és, establint una jerarquització entre les persones que compleixen aquestes normes i les que no. En el context actual, els cànons de bellesa operen cada vegada en edats més petites. És important, doncs, tenir aquesta mirada desperta i promoure espais segurs i còmodes per a totes les corporalitats i vivències en totes les edats. Els cànons de bellesa responen a estructures de poder socials i cal que, com a persones educadores, tinguem una visió crítica per desmuntar tots aquests mites. Seguint en aquesta línia, l'eix del gènere també opera en els cànons de bellesa, que són diferents per als nens i nois que per a les nenes i noies, i tenen més pressió estètica en les persones del gènere femení. Per abordar aquesta temàtica, a nivell pedagògic proposem treballar paral·lelament en dues línies d'actuació. Promoure la consciència crítica sobre els cànons de bellesa i fomentar la cura i l'estima al propi cos i als cossos de la resta. La famosa frase «el problema no són els nostres cossos, és el sistema» engloba aquestes propostes pedagògiques. A continuació, trobareu algunes recomanacions per treballar la pressió estètica amb infants. Tot seguit, us deixem dues propostes d'activitats per treballar l'estima al cos i la mirada crítica als cànons de bellesa. Activitat 1. Qui veiem als mitjans de comunicació? L'activitat ens servirà per analitzar amb una mirada crítica les persones que veiem als mitjans de comunicació, en particular a la publicitat, xarxes socials, etc. Activitat 2. El que m'agrada del meu cos és... En aquesta activitat volem celebrar els nostres cossos des d'altres llocs més enllà de l'aparença, posant èmfasi al voltant de com el cuidem, valorem i ens hi relacionem.